Vaya Cristo, nen. Vale, és la següent rotonda. I avui bàsicament el que he fet és creuar Itàlia. He creuat a Itàlia de punta a punta, des de Roma, allà al Lazio, al Lac Bolsena, fins aquí a Eslovènia. L'he cagat una mica perquè he anat per autopista i no volia anar per autopista, però el GPS m'hi ha portat. M'ha costat una pasta. He tingut un petit percance a l'arribar entre Firenze i Bologna, perquè hi ha hagut un accident del copón. Ha volcat un camió que portava ciris i espelmes i s'han encès. I estava la carretera encesa, tota plena de cera, i han tingut que tallar completament la circulació. Bueno, històries. He de reconèixer que la moto va super bé, però super. He vingut comodíssim, però comodíssim. A partir de 4.000, 5.000 voltes, a 4.000 voltes ja estàs a 120 amb quarta. I si et fiques amb cinquena a 4.000 voltes a 120 per hora, la moto va fina. Però la moto corre com un diable, o sigui, té molta força de mitjos i baixos, però a nivell de vibracions, de postura de conducció, de resistència a l'aire, la moto està feta, la Honda Transalp 7,5 està feta per això que estic fent, que són tirades molt llargues, creuant països per tot tipus de carreteres. A merda, què m'he passat al càmping? Hòstia, que me l'he passat, tu! Jo aquí xerrant i m'he passat al càmping. Noto que he de tocar la suspensió de la moto perquè la porto un pèl baixa. La portava molt ben regulada de quan vaig estar fent el rodatge per una persona sola i ja. I ara porto 4 maletons darrere que deuen pesar una barbaritat. Però no hi ha cap problema amb aquest tipus de moto perquè l'esquelet metàl·lic és una mescla d'acer i d'alumini molt resistent que està pensat per aguantar, per poder portar molt de pes, no? Perquè al final les motos aquestes d'aventura estan pensades per poder-les carregar fins a la bandera. Vale, això no sé per aquí, no tinc ni idea on estic anant. No, això no és cap càmping. No, càmping? No, sí. Estic ficant-me a la casa d'algú. Estic a la casa d'un senyor pagès. Tinc ni idea d'on soc. Efectivament estic a la casa d'algun pagès que té aquí els tractors i les boles de palla, i quan em vegi a mi dirà, però what the fuck? Ens envaeixen una altra vegada. Sí, doncs he entrat a la casa d'aquests senyors, m'he fet una volta pel seu celler. Aquí. Ah, és aquí. Sí. Aquesta estació que tinc aquí a l'esquena era l'estació que portava els vienesos a les platges del Mediterrani d'aquí de Trieste, Split i Gorizia. Em trobo a Gorizia. És l'última ciutat abans d'entrar a l'actual Eslovènia. Durant pràcticament mig segle, des de l'any 47 fins a l'any 2004, que es va establir l'espai Schengen, aquí on em trobo, on t'assenyala aquesta noia, hi havia l'antiga frontera entre l'Europa de l'Est i la Iugoslàvia de la República Comunista de Tito,
i la Itàlia democràtica i capitalista d'Occident. Aquí, on ara trepitgem els turistes amablement aquesta línia, hi havia la frontera i la separació entre aquests dos mons irreconciliables del teló d'acer. Sembla un lloc més, una plaça més, però en realitat aquí ens hem d'imaginar que el que hi havia eren tanques, filats i un mur amb garites i soldats i molt de silenci. Perquè una part de la ciutat va quedar en mans de la República de Iugoslàvia i l'altra de la República Democràtica d'Itàlia. Aquí, en aquest mateix punt, és el que poc que queda de l'antic mur. He de pensar que va ser una separació brutal. Tothom ha sentit a parlar del mur de Berlín, però aquest mur d'aquí va rebentar la vida d'aquestes famílies que vivien en aquesta ciutat i les va partir per la meitat. Hi ha cases encara que tenen les portes que donen a Itàlia i les finestres a Eslovènia i viceversa. Va haver-hi gent que va estar per 50 anys sense poder-se veure, tot i que en els últims temps molts eslovens venien a comprar aquí o els italians anaven allà o alguns eslovens ja anaven a treballar. Però la divisió que va haver-hi en aquesta ciutat és bastant poc coneguda. Espero que hagueu après una miqueta igual que jo, perquè val la pena entendre com estan cosides les fronteres i les ferides d'Europa. Aquest any 2026, Nova Gorica, a Eslovènia, i Gorizia, a Itàlia, seran capitals de la pau o de la reconciliació de la Unió Europea, i no és per menys. Perquè ni aquests veïns d'aquí ni aquests veïns d'aquí es mereixien haver estat separats durant 50 anys. Que poc se'n va parlar i que poc se'n parla de la separació que va haver-hi aquí del teló d'acer en aquest racó de món. Ciao, salve. Come ti chiami? Paolo. Paolo? Io mi chiamo Paolo. Piacere. Tu siete di qua, di Gorizia? Sì, sono di Gorizia. Di Nova Gorizia o di Gorizia? Gorizia. Di Gorizia. Ma parli l'esloveno o l'italiano? No, io non lo parlo sloveno, lo capisco ma non lo parlo. Ma i tuoi amici sono sloveni, italiani? Un po' di tutto. Un po' di tutto. Un po' di tutto. E a scuola hai imparato qualcosa di sloveno? No, assolutamente no, perché qua in Italia si faceva solo l'italiano, dopo le classiche lingue, tedesco, inglese, quella roba lì. Non ave- Mentre adesso, se vuoi, si possono fare anche dei corsi, fanno dei corsi anche sloveno per chi vuole farlo. Lo volevo fare. Però seduta separata. Deve pagarlo. E di l'altra banda si può imparare l'italiano alla scuola? Mentre di qua a scuola insegnano anche l'italiano. Non è come madrelingua, però comunque lo insegnano. E hai avuto algún problema, una lotta per questioni di idiomatica o di nazionalità? No, io no, perché io sono uno di quelli che è amico di tutti. Per me può essere marocchino, può essere... Cioè, finché è civile, che si parla quello o quell'altro, tutti quanti siamo uguali, insomma, tutti quanti uguali. Dopo c'è quello cattivo e quello non puoi fare niente, che sia italiano, che sia... Se è cattivo è cattivo. Se è cattivo è cattivo, insomma, e basta, di cui non vai d'accordo. E tu ti ricordi quando era bambini, tu eri bambino con la Jugoslavia, com'era la situazione? No, era più controllato una volta. Una volta quando era Jugoslavia era più controllato. Tu dove abitavi? Però, ma qua vicino abito io. Okay. Però non ho mai avuto problemi, sono sempre venuto di qua, tutto quanto. Sì, non ho mai avuto problemi assolutamente. Mai? No. È annoiante avere la frontiera, il passaporto? No, a parte che adesso non c'è più. No, ok. Una volta dovevo avere quello che per quelli di Gorizia c'era il lascia passare, che era fatto proprio per quelli di Gorizia, compreso anche questi di qua avevano lascia passare, e non il passaporto, era più semplice. Però solo Gorizia, solo qua, solo confinato perché qua. Qualcuno della Repubblica di Slovenia
Poteva lavorare là Italia? Sì, Sì. tanti che hanno lavorato. Ah, ok. Sì, sono tanti che hanno lavorato, che lavoravano in Italia. Si guadagnava più soldi? Sì, Sì, era meglio per la gente della Jugoslavia? venivano di qua. Venivano di qua. Però una volta conveniva venire di qua per la spesa, ad esempio, costava la carne, tante cose, costava molto di meno qua una volta. E adesso? Adesso è uguale. È lo stesso. Adesso è uguale. Benzina? La benzina qua costa meno. Costa meno, Costa ancora meno qua. Tu dove metti la benzina? Ah. Slovenia? No, io non metto più benzina perché non ho neanche più la macchina, ok. perché ho deciso Non è il di problema. eliminare il problema alla radice, sia per l'assicurazione sia per tutte le rogne della macchina. Ok, è un piacere Paolo, grazie per le tue parole. Sempre se n'ha parlat molt del mur de Berlín i el que va suposar, però com a mínim des de Barcelona, des d'on soc jo, no n'hem sentit a parlar mai d'històries d'aquí de la frontera entre Itàlia i Iugoslàvia. Sense entrar en comparacions de quin era millor, quin era pitjor, no sóc jo per jutjar-ho, sí que em sembla interessant haver visitat aquest nus que ara uneix dos països ben diferents, dues cultures, l'eslava i la italiana, i que per fi s'han pogut reconciliar. Tant de bo aquest sigui el camí per molts altres conflictes que avui estan i algunes fronteres d'Europa que encara ara estan en litigi, i sobretot per a tots aquells que no paren d'aixecar murs. Aquí tenim una demostració que també es poden fer caure i cosir noves realitats. Vinga, fins a la següent història, em despedeixo a vosaltres. Adeu!